la pel·lícula interpretes el personatge de Whis, com t'has sentit doblant aquest personatge? Bé, molt còmode perquè, sobretot, el doble en la meva llengua materna, estic molt còmode en aquesta llengua i la col·lateral ja és una insignia, un clàssic de la llengua valenciana. Molta gent ha après a parlar valencià de la col·lateral i res, no sé, per a mi el doblatge, siga el que siga, per a mi és fantàstic i és un amor que hi dic a la meva professió. Què pots dir què em podries dir a la gent perquè veure la pel·lícula? No sé, que és una pel·lícula... En valencià, sí. En valencià. Pues dins de la línia de la moralitat, pues divertida, els seus punts de lluita i els seus punts simpàtics i res que a disfrutar-la. I bé, tu vas fer de Novita també, la veu més reconeguda potser en valencià, el teu personatge més reconegut és Novita. A Novita li agradaria que tornara a Bola de Drac, que Canal 9? A Novita sí, a Novita li agradaria molt perquè a Shizuka li agrada molt. A Shizuka li agrada molt la Bola de Drac i clar, si li agrada a Shizuka també. Ha llegat de su neuro. Pues hablarme un poco de com reacciona la gent La veritat és que quedé flipat perquè n'hi ha molta gent que no s'imagina que, clar, una persona com jo pugui fer un personatge com és Novita, no? Però bé, no sé, quan diuen per favor, fes alguna de Novita i tal, la gent que coneix i sap, pues no sé, la gent se queda un poc flipats perquè no, ja t'he dit, veure dibuixos no és igual que veurem a mi parlant de Novita, però no sé res a veure. Tienes un montón de revistas. Sí. Com infantil, no? I també va fer fins i tot va ser de dolent d'una de les pel·lis que van de la Guerra del Foc. Broly. De Broly, que va ser el personatge... va ser la pel·lícula que els fans van haver de passar 20 anys per a poder tornar a veure, que la van treure en els últims minuts de Canal 9, van poder contratar a ells i tal, i no sabien quina era la veu d'eixe dolent, de la pel·lícula, que va ser tu, amb genial. Fins i tot no van poder contar perquè van fer una escena privada i van sentir la veu en la pel·lícula com molt bé. De roï. Sí. I no sé si recordes alguna cosa del personatge de Llança. La veritat és que fa molts anys i m'estàs parlant de aquesta pel·li que estàs comentant però jo no la recordo. No, el personatge més reconegut de la Bola de Drac. Sí, a la Bola de Drac sí, Llança en Bola de Drac sí, perquè la primera no... La primera part va ser Martí, sí. Però és que, clar, nosaltres portem moltes pel·lícules al dia i jo de vegades mirant la tele i dic, aquesta pel·lícula me sona, ja l'he vist. I quan me sent, és quan dic, clar, sí l'he donat, no? Però que és un poc de flash, no? Perquè jo no les puc recordar. Passen molts anys i... Ja molts han passat, ja... Nosaltres som més de 90 que estem ara fent una cosa... Però antes no hauríem escrit per la cosa preocupida. Com vas assabentar de tot el projecte de la família? Pues bé, què vas sentir? Ho vaig veure en Facebook i després m'ho va comentar César i me va sorprendre, la veritat, perquè gent que siga per la labor de que torna a volar de la gramatica sobretot és loable. Sí, la classe també. Nosaltres som fans de la Bola de Drac, però també injust que I ja per concloure, per què creus tu que Bola de Drac ha de tornar a la i què valors penses que pot aportar a les generacions? Home, la Bola de Drac és un clàssic, però com vosaltres dieu, vosaltres heu après, diguem, la nostra llengua, perquè això de la Bola de Drac hi ha 3 tipus de cursos, no? És complaent el que sigueu aquí avui i que sigueu con tanta son, no? Perquè el que deia abans, vosaltres no havíem nascut encara pràcticament quan comencé a veure aquesta sèrie. I sí, és un plaer veure que com vosaltres preocupa d'aquestes coses, no? Valors, no sé, realment és que, ja he dit, no valors que puguem veure, no? Sí, l'ajuda als caures,
el estar ahí, no? Pero ya te dije que sobre todo eso, el continuar doblar en Valencia sobre todo y reconocer la raza. Esperem que aquesta activitat siga el punt de coneixement de Sant Pere. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Bé, salutacions per a tots els fans de Bola de Drac. Soc el Rick Bush, que doblava a Yancha, i ara en la batalla dels déus doble a Will. Res, dir-vos que agraïts per aquesta oportunitat que ens heu donat de tornar a doblar en la nostra llengua i que continueu fidels a la Bola de Drac. Gràcies.